Ara mateix parlarem de les xerrades per a famílies i docents que, amb el canvi d'any, segueixen ocupant part de l'agenda d'activitats aquí a Formentera, sempre de la mà, sempre organitzats per la Conselleria de Serveis Socials. Aquest dijous, Antoni Ballester, o sigui, demà, pare, mestre, professor de secundària i doctorat per la Universitat de les Illes Balears, oferirà la conferència La importància d'educar, com motivar. No volem fills apàtics, volem fills motivats, dins del cicle de xerrades per a famílies i docents que organitza l'àrea de benestar social. Ens acompanya aquí en l'estudi a la tècnica de serveis socials a l'àrea Sònia Mayans, molt bon dia. Bon dia. I també a l'altra banda del fil telefònic, que creiem en trànsit a l'aeroport, o sigui que li agraïm sobre manera que ens atengui Antoni Ballester. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per estar aquí amb nosaltres aquest matí. Motivar no vol dir sobreestimular, no? Perquè de vegades, sobretot amb els primers fills que tenim, potser mos passem de zel motivador. Bé, quan la motivació és excessivament alta i sobretot quan no és sincera, no arriba a motivar realment. El que és important és que la motivació sigui sincera i sigui en el moment adequat. I quan són aquests moments adequats? Entenc que varien, difereixen en funció de l'edat de l'infant, no? Mira, de manera general podem dir que la major part de les persones sempre deim a les altres quan una cosa està malament o quan han fet alguna cosa malament o s'han equivocat alguna cosa. I és important dir quan les coses se fan bé. Moltes vegades a l'escola i també els pares i les mares deim als infants i als joves què és el que s'han equivocat, que no han fet bé o quin error han comès. I és important, de manera sincera, dir quan les coses van bé, perquè si deim les coses que van bé, normalment se repeteix la conducta. I a més, reforcem l'autoestima, la seguretat, que volem fills segurs, no? Exacte. Molt bé. Crec que la Sònia Mayans, que la tenim aquí en directe, també té algunes preguntes per fer-te, Sònia. Sí, bon dia, Antoni, com va? Hola, bon dia. A veure, jo et volia demanar sobre el sistema educatiu actual, si realment el sistema afavoreix aquesta desmotivació per part d'alguns infants o si, pel contrari, trobes que tenim un sistema educatiu motivador? Mira, no parlaria jo tant de sistema educatiu, sinó sí que parlaria de l'aula i de què és el que fa el professor dins l'aula. És a dir, el sistema és molt gran i hi ha molt de tipus de professorat i molt de tipus d'aula. El que passa és que hi ha professorat que ho està fent molt bé i està motivant molt en els seus estudiants i d'una manera molt ben pensada i ho aconsegueixen amb eficàcia, i d'altres que és evident que necessiten una part de formació per aprendre a fer-ho i anar en la direcció correcta. De fet, vostè va crear, després d'estar molts anys estudiant i molts anys exercint com a professor, el mètode Ballester. Ens pot explicar un poc en què consisteix? Perquè les xifres són impressionants, entre 90 i 97% d'aprovats, evites problemes de disciplina a l'aula, reducció de sancions, vull dir, tot plegat té molt bona pinta. Sí, miri, jo fa 25 anys me trobava a l'aula que els meus alumnes no aprenien i creaven problemes de comportament. I després, a dues de les meves aules, amb assessorament de la Universitat Pública de Navarra, l'Autònoma de Barcelona i la Universitat de les Illes Balears, amb professorat d'aquestes universitats, vàrem investigar quins eren els factors que depenien de jo com a professor perquè els estudiants aprenguessin. I un d'aquests factors, evidentment, va ser la motivació. Va dir, si fem el treball un poc més obert, si ho fem més motivador, si ho fem un poc més creatiu, si usem el mapa conceptual. Bé, hem arribat a detectar quins són els 6 factors clau que faci que els alumnes aprenguin, sigui quin sigui el context, és a dir, sigui quina sigui l'assignatura,
sigui quina sigui la matèria, diguem, i també tant si el professor està en el desert com si està a l'escola més rica del món. És a dir, quan el professor, tant si fa un còmic, com si fa un mural, com si fa una sortida, té en compte aquests factors, millora el rendiment acadèmic d'una manera exponencial i també millora la motivació dels alumnes tenen més ganes d'anar a escola i també se redueix dràsticament els problemes de disciplina. Que imagino que aquests factors claus ens els comunicarà, no?, demà a la xerrada que tenim a les 5 de la tarda, no?, per deixar un poc d'incògnita, o ens vol avançar algun d'aquests factors? Sí, ho explicarem un poc més extensament a la xerrada de demà. Jo crec que un dels factors que és important és també la creativitat, és a dir, estem acostumats a pensar sempre les coses de la mateixa manera i pensar d'una manera un poc diferent o pensar de quines maneres ho podríem fer, jo crec que també ho pot ajudar. Moltes vegades el que passa és que els professors deien als estudiants ho de fer així, tot tancat, com si fos un tub. I llavors és millor dir-los un parell de coses que han de tenir en compte, però llavors deixar marge a l'estudiant perquè ho faci a la seva manera. D'acord, o sigui que la creativitat podria ser un d'aquests factors. I si jo veig com a pare o mare que el meu fill va desmotivat a l'escola, que me diu pels matins, és que no vull anar a escola, és que m'avorreix, o és que, no sé, no m'hi sent a gust. Què podem fer com a pares o mares? Miri, el que és més important com a pares o mares és que els infants i els joves vegin que l'estudi i l'escola per nosaltres els pares és important. I llavors, al principi de curs, ja, quan falta poc per acabar l'estiu, dir que tens ganes de començar a escola, a veure els mestres, els teus companys i això. Després, anar a les reunions dels professors, quan els professors ens reuneixen i els pares anar a les reunions, no faltar a cap reunió. Ara és un bon moment, per exemple, per dir als nostres fills ara d'aquí una setmana o dues demanaré per parlar amb el teu tutor, la teva tutora, de manera que el nin i la nina vegi que per nosaltres l'escola és important i facilitar el material necessari per anar a escola. Per exemple, tinc una anècdota molt curiosa i és que el meu fill en certa ocasió me va dir necessit un rotuladors i un compàs per l'assignatura de dibuix. I jo li vaig dir, ara mateix l'aniré a cercar. Clar, llavors els infants i els joves veuen que d'aquesta manera pels pares l'estudi a l'escola és important. No només dir-ho, que això sí que ho deim, a l'hora d'estudiar, estudia i això, no només dir-ho, sinó que també en els fets els estudiants i els joves vegin que és coherent el que deim amb el que feim. Que sí que és veritat, no?, que ens preocupam per com va la seva educació, no?, i així també mostrar interès, no?, per l'evolució del nostre fill o filla. I li volia demanar també, troba que avui en dia, no?, com que els pares jo, per exemple, ahir vaig tenir una reunió amb la tutora del meu fill i ens demanava anar a fer uns tallers a les aules, anar, per exemple, a disfressar-nos amb ells el dia de Carnestoltes. Vull dir, hi ha com a molta més presència, no?, dels pares en el sistema educatiu. Perquè jo me'n record, per exemple, quan jo anava a escola fa 20-30 anys, no?, que no hi havia aquesta implicació dels pares en el centre. Vull dir, la meva mare no sabia quins deures tenia, perquè jo me feia responsable dels meus deures i ja està, i no li havia de demanar res. No anava pràcticament a l'escola. Vull dir, avui en dia això s'ha incrementat, la presència dels pares-mares en el centre educatiu. Per què penseu que hi ha aquesta necessitat? Bé, perquè l'educació dels infants i els joves és una feina conjunta, és un treball conjunt entre els pares
i el professorat, tot i que també, quan ja són adolescents, té influència els companys o el mitjan de comunicació, internet, etc. Jo crec que la implicació dels pares en el centre educatiu és molt important, perquè quan un pare o una mare diu ara la setmana que ve he d'anar a una reunió per preparar alguna de les disfresses de Carnestoltes, per exemple, per l'escola. És una manera que una altra vegada li tornaran a dir a l'estudiant que per nosaltres l'escola és important. I també trobo que és molt important pels pares i mares implicar-se a les APAs, és a dir, les associacions de pares estan fent una feina enorme, molt important. Jo ho conec perquè he estat com a 12 o 13 anys a l'APA de l'escola del meu fill, també en el Consell Escolar, i també el professorat és important que entri a les APAs. El professorat que tenim fills també és important que entri a les APAs, perquè a més s'aprèn moltíssim i és una manera en què els nostres fills veuen que tota la col·laboració que feim en les APAs li donem importància a l'estudi i a l'escola. I llavors crec que el treball i la feina que fan els pares és una feina ingent, moltes vegades solitària i que no és reconeguda, però trobo que és molt important que les APAs segueixin en la feina que estan fent de col·laboració i d'ajuda juntament amb l'equip directiu i els centres. Perfecte. I volia demanar-li també, perquè ara, primer de primària, passen unes enquestes en els pares per veure si el seu fill o filla destaca en algun nivell, no? Si es pot fer, o sigui, derivar a possibles diagnòstics d'altes capacitats o d'altres. Hi ha pares o mares que no volen fer aquesta enquesta perquè comenten que encara que el seu fill destaqui en alguns dels aspectes, és molt difícil, en tota la diversitat que hi ha d'avui en dia, que hi ha TDA, temes de diversitat funcional, altes capacitats, abarcar des del sistema educatiu tots aquests tipus de diversitat a l'hora de funcionar. Vostè què en pensa d'això? Vull dir, és veritat que cada vegada hi ha més diagnòstic de TDA, d'altes capacitats i d'altres. Però el nostre sistema educatiu està preparat per abarcar totes aquestes diferències dins una aula? Bé, en relació al que diu del qüestionari o l'enquesta que se fa als pares, jo crec que és important en el sentit de no només contestar. Jo la contestaria com a pare en aquesta enquesta, sobretot perquè pot donar indicis en els mestres i professors de alguna capacitat, no sols capacitat, sinó què és el que li agrada a aquest infant, o amb quina cosa aquest infant seria bo, segurament, en el seu futur adult. Però no com a només les matèries escolars, sinó qualsevol tipus de tema o qualsevol tipus de cosa que realment li agradi. Totes les persones tenim la nostra pròpia llum. Jo crec que aquesta llum interior que té cada persona i que la mou, jo crec que és important que l'escola ho sàpiguen des de petit, perquè així ho poden potenciar. I després, de la segona cosa que me demana, que si el sistema educatiu està preparat per atendre tanta diversitat, això depèn d'un factor que és que el professor a l'aula faci el treball obert, que també ho explicarem un poc més extensament a la xerrada de demà, de com els professors poden fer el treball un poc més obert i com d'aquesta manera cada estudiant i cada alumne pot treballar en el seu nivell i augmentar les seves potencialitats i aprendre cada vegada més i millorar el seu rendiment acadèmic. Doctor Ballester, jo és que la Sònia sempre té bones preguntes precises
i en fi, li confiem doncs, aquesta tasca. Jo només em queda per preguntar-li, i també doncs, per a recordar a la ciutadania doncs, que aquesta xerrada és a les 5 demà a la sala de plens, al costat del centre de dia, i que és millor reservar assistència al telèfon 971 32 1271, el 1271, o si voleu per correu educaciosocial@conselldeformentera.cat. Hi ha servei d'acollida per infants a partir de 3 anys. Jo crec que hi deixaré els meus i aniré a fer la compra de l'Eroski. No, és broma. Però deixa'm dir-li, doctor, deixa'm preguntar-li. Jo, clar, sempre hi ha la disjuntiva que jo vull que motivar els boixos. Jo en tinc de diverses edats i arriba un moment que quan han acabat la feina, els deures i han acabat les seves activitats, doncs tenen una mica de temps lliure, no? I, bueno, alguns ja tenen mòbil, no?, perquè ja estan a l'institut i, bueno, i són consumidors de xarxes socials. A mi m'agradaria que fessin altres coses com llegir, sobretot llegir, m'agradaria que els hi entri el coquet. Com ho hem de fer? Si ells tenen ja uns interessos concrets, a algun li agrada els superherois, l'altre li agrada molt el futbol, ho hem d'intentar encaminar cap aquí, conjugar doncs, el seu interès i el mitjà que nosaltres trobem adient? Sí, miri, ara s'està començant a donar un problema molt important i els oculistes estan avisant de que hi haurà una autèntica pandèmia amb el tema de la vista perquè els infants des de molt petits estan utilitzant mòbils, pantalles, tablets, etc. És evident que els nens i els joves han de fer altres coses, tenir contacte amb la natura, fer activitats extraescolars o alguna activitat que sigui diferent i que l'aparti un poc de la pantalla i crec que és important tenir-ho en compte. Una de les coses que poden fer, naturalment, és llegir, perquè la lectura està molt relacionada amb adquirir coneixement, amb adquirir vocabulari, i hem de pensar que l'escola està basada majoritàriament en el llenguatge. Llavors, els nens i els joves que han llegit des de petits tenen una major quantitat de vocabulari i tenen un avantatge molt grossa per l'escola, per poder entendre tant els textos com els llibres de text, com tota la informació que dona el professorat, perquè és una manera d'adquirir coneixement. Ja ho deia Einstein, que deia que si vols que els teus fills siguin intel·ligents, llegir-los contes de fades. I si vols que encara siguin més intel·ligents, llegir-los més contes de fades. Jo he publicat un llibre que se diu La importància d'educar, ho trobaran a internet, laimportanciadeducar.com, allà on explica com fer perquè puguin treballar millor la lectura, com fer que els estudiants puguin aprendre millor la lectura, com evitar que tinguin perills com la droga, l'alcohol, evitar complir les normes de trànsit ja des de petits, l'autoritat i els límits, els càstigs. Bé, tot el que he après com a pare i com a tutor de les famílies de meus estudiants ho he resumit en aquest llibre, que segur que serà útil pels pares i també pels professors, perquè els professors me diuen que també és útil llegir-ho per poder educar millor els seus fills. Moltíssimes gràcies, doctor Ballester, i aquest avís, aquesta alerta, que aquest temor que no és, en fi, que no és infundat i que ens hem de prendre molt en sèrio sobre aquesta creixent, diríem, consolidació d'analfabets funcionals a les nostres societats. I llegeixen textos i cap de 10 minuts els hi preguntes fes-me un resum de què anava el text i no ho saben dir, amb adults i amb els nostres petits. I amb aquesta frase d'Einstein mos quedem. Si voleu que siguin eixerits els vostres fills, si voleu que siguin intel·ligents i si vols i contes de fades. Moltíssimes gràcies, doctor Ballester, que tingueu bon viatge aquí cap a Formentera, gaudiu-lo, i demà a les 5 de la tarda a la sala de plens mos veiem. Sí, moltes gràcies, bon dia. Bon dia.